Hola, el meu nom és Anna i treballo a Atenció al Donant. Volia recordar-vos que durant les festes de Setmana Santa baixen molt les donacions i animar-vos també a que vingueu a donar sang perquè salvar vides us posarà més contents que unes Pasques. Hola, sóc el Pere Puig, trasplantat de fetge i receptor de sang. Vine a donar sang i estaràs feliç com unes Pasques. Hola, sóc el Guillem, el cap d'operacions del Banc de Sang. Ara s'apropa la Setmana Santa i més que mai necessitem les vostres donacions per mantenir els estocs. Veniu a donar sang, salveu vides que us farà més feliç que unes Pasques. Moltes gràcies! Hola, me llamo Viviana, estoy trasplantada de médula ósea desde el año 2019, he recibido más de 50 bolsas de sangre para mi tratamiento y te aseguro que donar sangre y donar vida te hace más feliz que unas Pascuas.